benvinguts, benvolgudes. Ja ho veieu que aquest any ha sigut un Premi Llibreter molt diferent. No hem pogut fer la festa ni cap altre acte que no sigui d'aquesta manera per les circumstàncies actuals. Com tots sabeu, la cultura és segura i les nostres llibreries són segures. Per això us demano que vingueu a gaudir dels llibres amb nosaltres. Són temps molt difícils per tots aquests treballadors essencials i també per totes aquestes persones que han vist truncada la seva vida laboral. Per tots ells, molts ànims i una abraçada ben forta. Però ens en sortirem. Ens n'hem sortit sempre, en totes les circumstàncies. Però hi ha una cosa molt bona, que durant el confinament la literatura ens ha donat vida, a grans i a petits. Moltes persones han recuperat el gust i l'hàbit de gaudir de la literatura. Ara toca, repeteixo altra vegada, gaudir de la literatura i us demano de tot cor que llegiu i compreu els llibres del 21è Premi Llibreter. Vull donar les gràcies molt especialment a en Marià i a la Maica, que sense la seva ajuda són les peces fonamentals de l'engranatge del gremi. Sense la seva ajuda seria impossible que el gremi anés endavant. I molt especialment a la comissió del Premi Llibreter, perquè ha sigut un any tan difícil que hem tingut de fer la A, B, C, D i llavors hem fet l'F. O sigui que moltes gràcies. Amb l'ajuda de la Neus i en Marcel, que han adaptat el premi a les circumstàncies actuals. També els diferents comitès que des del primer moment es varen posar a llegir les diferents obres per fer-nos aquest triatge per les obres finalistes. Moltíssimes gràcies. I no voldria acabar, perdoneu, sense donar les infinites gràcies a tots els llibreters i llibreteres que ens han donat el suport amb el seu vot per escollir els guanyadors i guanyadores. Però també per la feina que fan i que fem tots cada dia a les nostres estimades llibreries. Gràcies de tot cor. Enguany ho hem hagut de fer d'aquesta manera, però ben segur que l'any vinent serà molt i molt millor. Us hi esperem. Visca la literatura, visca les llibreries i visca el Premi Llibreter.